Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades, explicar com ens sentim fa que les persones que viuen amb nosaltres ens entenguin i millori la nostra convivència. Això és La Lluna Verda. Comencem! La Blancaneus. Hi havia una vegada, en un país llunyà, un castell on vivia una noia i la seva madrastra. La noia tenia la pell blanca com la neu, per això el seu nom era Blancaneus. La mare de la Blancaneus feia uns anys que havia mort. Temps després, el seu pare havia conegut una dona molt vella amb la que s'havia tornat a casar. Amb aquest matrimoni, la nova esposa del pare s'havia convertit en la madrastra de Blancaneus. La madrastra era una dona molt presumida i volia que la Blancaneus també ho fos. Però a ella no li interessava gens maquillar-se ni pintar-se les ungles ni anar a la perruqueria. Pensava que tot això era perdre el temps i els diners. La madrastra, en canvi, es passava el dia mirant-se al mirall o comprant-se robes per fer-se vestits que ella mateixa dissenyava. La Blancaneus estimava molt el seu pare, però no tenia gaire bona relació amb la seva madrastra. Quan el pare va morir, es van quedar les dues al castell i la convivència va empitjorar. La madrastra sempre havia volgut ser amiga de la Blancaneus i feia tot el que podia per complaure-la. Però la Blancaneus mai havia acceptat que aquella dona ocupés el lloc de la seva mare i sempre que podia li feia la vida impossible. La Blancaneus no entenia per què la seva madrastra passava hores i hores davant del mirall. A vegades, fins i tot, la sentia parlar amb ell. Un dia, després d'una discussió amb la madrastra, la Blancaneus va fugir al bosc, a casa dels seus amics, els 7 nans. Els nans eren germans, vivien junts en una cabana i treballaven a la mina. Un dia, quan era petita, es va perdre al bosc i els nans la van ajudar a tornar a casa. Des d'aquell dia es van fer bons amics i de tant en tant la Blancaneus els visitava. Els nans tenien uns noms ben curiosos, ja que mostraven allò en el que cadascú destacava. Hi havia estornuts, que com tenia moltes al·lèrgies, sempre estava estornudant. Un altre es deia Feliç, amb un somriure d'orella a orella, sempre veia les coses positives. El tercer es deia Dormilega. Era molt mandrós i sempre que podia, dormia. El quart, Rondinaire. Sempre es queixava de tot i sempre veia el costat negatiu de les coses. El cinquè es deia Vergonyós. Sempre amb les galtes vermelles i volem passar desapercebut. El sisè era en Mudet. Mai havia parlat i es comunicava amb els seus germans a través del llenguatge de signes. I el setè i últim era el Savi, sempre amb un llibre a la mà i amb molta curiositat per saber el perquè de tot. Què fas aquí, Blancaneus? Estàs... Atxu! Estàs bé? M'he tornat a barallar amb la meva madrastra. No entén que no m'interessa ser la més vella del regne. M'agradaria que s'interessés més pel que sé fer i no pel meu aspecte físic. No penso tornar mai més a aquell castell amb aquella dona tan presumida. Tranquil·la, Blancaneus. Ja saps que pots quedar-te aquí amb nosaltres. Sí, però jo vull ajudar-vos d'alguna manera. Sempre sou molt hospitalaris amb mi i ara m'agradaria quedar-me a viure amb vosaltres una temporada.
Estic farta de viure en aquell castell. Prefereixo viure al bosc, a prop del que més m'agrada, els animals i els arbres. Des de ben petita, la Blancaneus s'escapava al bosc i es perdia perseguint els animalons més curiosos o posant-li nom a tots els arbres que trobava. Caminar pel bosc la relaxava i li donava molta pau. Doncs mira, si cultives el nostre hort i cuides les gallines i les cabres, ens faràs un gran favor. I així va ser com la Blancaneus es va quedar a viure amb els nans. Passaven els dies i com la madrastra estava preocupada per la Blancaneus, va decidir anar-la a buscar al bosc. Estava segura que la trobaria a casa dels 7 nans. Li faré un pastís de poma, que és el seu preferit. A veure si així faig que entri en raó i torni al castell. Em sento tan sola sense la seva companyia, però em disfressaré de velleta perquè si veu que sóc jo no em voldrà ni obrir la porta. Cada matí, quan el gall cantava quic-quiriquí, els nans s'aixecaven, esmorzaven i marxaven a treballar. La Blancaneus es quedava sola a casa, fent la seva feina. La madrastra va arribar i va trucar a la porta. Qui és? Soc una pobra velleta que busca companyia. La Blancaneus va obrir. Bon dia. Bon dia. Series tan amable de deixar-me passar per poder seure una estona? Porto molt de temps caminant i estic molt cansada. He pensat que en aquesta cabana trobaria una bona acollida i veig que no m'he equivocat. Passi, senyora, i descansi una estona. La Blancaneus i la madrastra, disfressada de velleta, van estar xerrant una estona. La Blancaneus li va explicar per què vivia allà, la seva baralla amb la madrastra i el que veritablement li interessava. La bellesa no tenia cap importància i no era gens presumida. En canvi, viure al bosc la feia molt feliç. També li va explicar que sentia molta enyorança per la seva mare. La madrastra va anar comprenent com es sentia la Blancaneus i el perquè dels problemes de la seva relació amb ella. Després d'una bona estona xerrant, la velleta va marxar, però va deixar-li un pastís de poma que portava com a mostra d'agraïment per l'hospitalitat de la noia. La madrastra va tornar al palau pensant en la conversa que havien tingut. Els pastissos de poma li agradaven tant a la Blancaneus que no va poder esperar que tornessin els nans per començar-lo. Així doncs, va tallar un tros i se'l va menjar. Al cap d'una estona, la Blancaneus es va començar a trobar malament. Tenia molta set i mal de cap. Com es notava cansada, va voler seure, però llavors es va desmaiar. Quan els 7 nans van tornar de treballar, se la van trobar estirada a terra i van pensar el pitjor. Una profunda tristesa va omplir els cors dels 7 nans. Van agafar-la amb molta cura i la van estirar al llit. Semblava morta. Els nans van fer-li un taüt de vidre i la van col·locar en el lloc del bosc que més li agradava a la Blancaneus. Ploraven desconsolats la mort de la seva estimada amiga. Un príncep, que passava per allà, va aturar-se en veure aquella situació i va preguntar què havia passat. Els nans li van explicar. Llavors el príncep es va apropar i li va agafar la mà a la Blancaneus. Llavors li va notar que encara tenia pols i va veure que tenia una lleu respiració, gairebé inapreciable. El príncep va dir als nans que la Blancaneus no estava morta, que només estava desmaiada i que encara hi havia esperança de salvar-la. Els va preguntar què havia passat exactament. Els nans li van explicar que algú li havia portat un pastís enverinat i que ella s'havia menjat un tros ben gran. El príncep va deduir què havia pogut passar.
Segurament ha tingut una hiperglucèmia, que és una pujada de sucre a la sang degut al pastís. Cal posar-li una injecció d'insulina per fer-li baixar. No us preocupeu, es posarà bé. Ara cal portar-la ràpidament a l'hospital per a que li posin aquesta injecció. Segur que millorarà aviat. El príncep va aportar la Blancaneus amb el seu carruatge fins a l'hospital. Allà li van fer unes proves i van confirmar que era diabètica i que per això s'havia desmaiat. Després de posar-li la injecció, la Blancaneus va anar recuperant el sentit. Els nans van avisar la madrastra i li van explicar què havia passat. La madrastra la va voler portar al castell per cuidar-la. Cada dia li prenia la temperatura, el pols i li punxava un dit per mesurar-li el nivell de sucre a la sang. En funció dels nivells que sortien, li feia menjar una cosa o una altra. La Blancaneus va quedar meravellada de com la cuidava i va començar a veure la madrastra amb uns altres ulls. La madrastra, que disfressada de velleta havia conegut els veritables sentiments de la Blancaneus, va començar a relacionar-se amb ella d'una altra manera. I així va ser com la convivència entre elles va millorar molt. I, conte contat, per la xemeneia del castell s'ha escapat.